Ara mateix, Youssef Idriss està detingut al centre d'internament d'estrangers de la zona franca. No volem que ningú se quedi sense casa. No volem que ningú se vagi detingut amb acusacions falses. Però el que tampoc tolerarem és que hi hagi una persona que pel fet de no tenir papers estigui al CIE de la zona franca. Per això, treballarem per la seva posada en llibertat i exigim que aquest veí del nostre barri, que forma part de les entitats del barri, sigui posat en llibertat immediatament. Dues naus del carrer Zamora, on vivien i treballaven un centenar de persones, van ser desocupades a través d'un operatiu conjunt de la Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra i Policia Nacional. El dijous, els Mossos d'Esquadra van desallotjar de manera irregular i sense ordre judicial, a pesar de que portaven vivint allà des de la nit del dilluns. L'actuació de la força pública va ser violenta i desmesurada, fent servir gas pebre i agredint les persones que vivien. Davant d'aquesta situació, denunciem que el pla integral dels assentaments que proposa l'Ajuntament de Barcelona comença amb desallotjaments i detencions, deixant clar que en lloc de buscar solucions, busca erradicar els assentaments. No sols no soluciona el problema, sinó que agreuja el deixar al carrer i sense sostre a molts veïns i veïnes del nostre barri. Exigeix la llibertat sense càrrec de Josep Mustafà.